Catalunya Ràdio. Catalunya Àudio. Som podcast. Aquell moment, lo del VIH, estava encara molt, molt poc, diguéssim, com t'ho diria, o estudiat, o encara era molt, era com una làcara, per dir socialment. I no tampoc sabia les expectatives de vida, ni el que et podia afectar. En aquell moment, clar, és com una patacada. Però bueno, però has de tirar endavant, tu segueixes treballant i has d'anar a la feina i allà s'expliquen xistes de la gent que té sida i de la gent que té tot i tu has de riure. Tu rius perquè el que vols és passar desapercebut. Aquest és Sant Carles. A finals dels anys 80 es va contagiar amb el virus de la immunodeficiència humana, el VIH. Porta més de 30 anys fent tractament amb antiretrovirals a l'Hospital Clínic de Barcelona. En Carles ha accedit a parlar amb nosaltres, però ha posat una condició, que mantinguem el seu anonimat. Per això, en Carles no es diu Carles i aquesta no és la seva veu. Malgrat les campanyes de divulgació i els anys que han passat, el VIH encara és un tabú per a moltes persones. La ignorància, els prejudicis i la por van estigmatitzar el VIH i la sida des del seu naixement i avui en dia l'estigma, tot i que ha reduït, encara continua. Després en parlarem. De moment, aquest no és en Carles, però aquesta sí que és la seva història. Historial Clínic, un podcast escrit i presentat per Adam Martín, produït pel projecte Portal Clínic. Parlem una mica del cas del pacient. Fa quants anys que és pacient seu? Em sembla que l'altre dia vaig mirar aproximadament uns 30 anys. Sí, sí, sí. És un cas excepcional, és un cas normal, han tingut molta sort perquè es va infectar en una època en què no hi havia cap tipus d'informació, cap tipus de tractament. És un cas que no és excepcional, però tampoc és habitual. És a dir, gent que actualment té més de 60 anys, que no tenien 30 anys quan es van ser diagnosticats, n'hi ha bastants. També els seus companys diagnosticats fa 30 anys que no han sobreviscut, també n'hi ha moltíssims. El doctor Josep Malloles és el cap de la unitat de VIH de l'Hospital Clínic de Barcelona i, a banda, és un dels professionals del país que porta més temps atenent pacients amb VIH i sida. El Clínic és l'hospital on tenim més pacients VIH. Tenim 6.000 pacients amb tractament, el qual és el número 1 de Catalunya, d'Espanya i dels números 1, en número, no vol dir res més, d'Europa. Un d'aquests pacients és en Carles. Bueno, la meva història és la de molts un moment determinat de Barcelona. Els anys 80, entra com el consum d'heroïna s'extén d'una forma transversal des de Pedralbes a la Barceloneta i agafa i afecta a totes les capes socials. A l'any 77 tot estava encara molt impregnat del postfranquisme que havíem viscut tots i que ens havia agafat molt joves i que ens havia mancat molt. I nosaltres teníem moltes ganes, amb l'edat que teníem, que jo al 77 tenia 20 anys, d'aquesta explosió que tens quan compares amb el món exterior. Vam ser una mica una generació de trencadissa amb el postfranquisme, ens van enganyar una mica, potser, i nosaltres ens ho vam creure. Ens vam veure que, ostres, va arribar tot aquí a Espanya. Pues tota una cultura, així és underground, de música, drogues, concerts. Es va crear una atmosfera propícia. I fins als nostres referents no li feien cap rebuig a les drogues, ni als Rollings, ni als Sex Pistols, ni al Lou Reed, ni al Brian. Molts d'aquests s'han mort amb drogues. L'heroïna va arribar a Espanya a finals de la dècada dels 70 i durant els 80 es va convertir en un problema greu i en una de les principals causes de mortalitat entre els joves. Segons dades del Ministeri de Sanitat, l'any 1984 es considerava que un de cada 500 espanyols consumia heroïna, cosa que situava Espanya a la llista dels 5 països d'Europa amb més consumidors. L'any 83 havien mort oficialment 93 persones per sobredosi, però es considera que la xifra era 4 vegades superior. De mitjana, el consum començava als 19 anys,
en molts casos com un simple joc, perquè gairebé ningú era conscient de riscos que suposava. Pues tot comença amb una broma, un desconeixement. El que passa és que l'heroïna era una droga molt més forta del que ens podíem pensar i imaginar. I jo tampoc era un tio, diguéssim, que jo vaig anar... Se'm va emportar la onada, diguéssim. Clar que podies dir, home, et podies haver apartat, i amics meus es van apartar. Però bueno, jo no vaig tindre tant cap, tio. L'any 1984, només a l'àrea metropolitana de Barcelona, hi havia uns 18.000 consumidors habituals d'heroïna. Malgrat que el consum majoritari es produïa als barris pobres, l'heroïna també va arribar a les classes mitjanes i altes de la ciutat. Papà, mamà, família estructurada... Per què vam anar a patar això? Hosti, és un misteri. Als problemes habituals del consum d'heroïna, aviat se n'hi afegiria un altre, tan greu o més, el de la transmissió del VIH. El 5 de juny de 1981, els Centres per al Control i la Prevenció de Malalties dels Estats Units, el CDC, informaven sobre una forma rara de pneumònia en 5 joves homosexuals de Los Angeles. Aviat, aquesta malaltia desconeguda afectaria moltes més persones i arribaria a tot el món. El 28 de setembre de 1981 va ingressar a la residència de la Vall d'Hebron de Barcelona un jove homosexual de 35 anys. És l'inici d'un especial sobre la sida que es va emetre l'any 1987 a Catalunya Ràdio en col·laboració amb Ràdio Nacions Unides. Era el primer cas oficialment registrat a Catalunya amb diagnòstic de la síndrome d'immunodeficiència adquirida o humana, la sida. L'octubre de 2021, mentre preparàvem aquest podcast, se celebrava el 40è aniversari del primer diagnòstic fet a Espanya. Feia pocs mesos que s'havia diagnosticat els primers casos als Estats Units, que va ser el mes de juny, començaments de juny. No hi havia la repercussió que hi havia ara, ni es pensava que això anés a ser. O sigui, ningú podia saber que això tindria l'impacte de el que jo anomeno la pandèmia mèdica de la segona meitat del segle XX. L'any 82, aquella malaltia nova es batejaria com sida, síndrome d'immunodeficiència adquirida. Però encara no se'n sabia la causa. El gener del 1983, l'Institut Pasteur va anunciar el descobriment d'un virus, el VIH, que podia estar implicat en la sida, però aquesta idea encara trigaria uns anys a ser acceptada. Entre la comunitat científica no hi havia un convenciment absolut de que era la causa del síndrome d'immunodeficiència adquirida, tal com poc temps després es va reconèixer. Però al principi jo recordo que bueno, hi havia, com que afectava també a homosexuals masculins que, per exemple, utilitzen molt freqüentment els nitrits, doncs es podia pensar que seria un problema tòxic. I finalment no, es va demostrar que és un problema biològic, és un problema d'un virus, no? Però no estava gens clar. A partir d'aleshores van començar a haver-hi nous casos. Malauradament, tots venien en una fase avançadíssima de la malaltia, perquè no hi havia forma de sospitar-ho abans. Mentre la comunitat científica intentava trobar les causes de la sida i una cura, i la xifra d'afectats i de morts augmentava de manera exponencial a tot el món, en Carles seguia fent la seva vida. Havia acabat la carrera i havia trobat una bona feina, però encara seguia consumint amb els seus amics i amb la seva dona i compartint xeringues de tant en tant, totalment ignorant del fet que aquella era una de les principals vies de transmissió de la malaltia. Lo normal que era que compartíssiu la xeringa? Lo normal no era compartir-la, perquè s'intentava, perquè també podies que agafar hepatitis o qualsevol altra cosa, però a vegades en situacions extremes o que eren les 2 del matí i la farmàcia estava tancada o lluny, doncs es compartia. No era lo habitual, evidentment, però passava. En 8 anys doncs anava passant. I quan vas saber tu que compartir xeringues podria ser la causa d'una malaltia com el VIH? Això me n'entero o crec que soc conscient quan es talla el VIH i diuen que es transmet per sang i per semen. A partir d'aquí doncs ja la deducció és fàcil. I llavors aquí ja pares, però clar, ja ho has fet. Ja ho has fet. En relació amb el mecanisme de transmissió per la sang o productes sanguinis, hi ha la disseminació del virus a través de xeringues. I llavors, pues, llavors resulta que a més la persona que conviu amb tu li detecten i llavors tu a més, amb què més has compartit xeringues, ha sigut quasi amb la persona que conviu, la teva parella d'aquell moment, no? I llavors, clar, si jo ho té, pensar que tu no ho tindràs és no reconèixer la realitat. I a partir del moment que vas saber que la teva dona i tu teníeu el virus del VIH,
Feu alguna cosa? Parleu amb els amics amb els quals havíeu compartit drogues i xeringues i els poseu en... Més o menys sí, es comenta, doncs jo també ho tinc, és clar, no. Jo també, te n'enteres d'un altre amic que ho té, per tant, tot això també hi ha amics que es van morint, però no per l'oblidat, perquè també el cos amb el tema de l'oria es va agotant molt, amics per sobredosis, l'altre, doncs, jo què sé, per derivacions d'enfermetats, vull dir, això en tinc bastants de companys, doncs, que va ser una època dura de gent que va perdre la vida amb aquest tema. Aquella era una època extraordinàriament dura, molt dura, i era gent de la meva edat, gent de 20 anys, de 30 anys, i que s'afirmava certificats de defunció d'una forma... Hi ha una anècdota que he explicat altres vegades, no? Un dia rebo una carta de l'Ajuntament que em diu: estem actualitzant el butlletí epidemiològic de defunció i ens agradaria que doctor Mayolas ens donés idees de com millorar-ho, donat que és el metge de la ciutat de Barcelona que més certificats de defunció firma. I llavors, a partir d'aquí, doncs, hem de dir, escolta, ja és el moment de deixar-ho, ja, és que ja és la gota que colma el vaso, això. I dir, no, basta ja, i refem, i encara que, i sort com que tenim feines i tal, hòstia, ja hem de reaccionar, encara ho perdrem tot. I a partir d'aquí, doncs, reaccionem. Et va costar molt deixar-ho? És un procés, però sobretot és la força de voluntat i tindre-ho superclar. Això és el més important. Si dubtes o no ho tens clar, tu vas allà com impulsat per la teva família o pels amics o pel psiquiatre o pel metge, però tu no has fet el procés de no vull deixar, generalment acabes fracassant. Què li va passar a la teva dona? Bueno, la meva dona, doncs, al cap de... ens vam separar perquè quasi era una condició indispensable, perquè una cosa porta a l'altra, quan una petita mirada ja despertava les ganes de consumir, i després jo em vaig deixar de tindre contacte amb ella i sé que, doncs, que m'agafa, no sé, una infecció i va morir. Però suposo més que requera pel seu cos ja, doncs pel desgaste. Tu vas prendre com una sentència de mort quan et van dir... No. Com una sentència de mort, però sí, però ja... Però sí, com allò, l'últim aviso, tens ja, és l'últim tren, perquè si no saps el que passarà, has d'agafar el tren de deixar-ho. El pacient i el metge necessiten agafar-se a el que poden. És a dir, jo mai li he dit a un pacient que es morirà segur. I quan li dic que es morirà segur, li he dit una mica buscant la seva reacció en positiu. Per exemple, si actualment hi ha un pacient que no fa el tractament que jo li dono, em sap molt de greu que aquella persona, per molt lliure que sigui de fer el que vulgui fer, està posant en greu risc la seva salut. Aleshores, sí que li puc dir que si no fa el tractament es morirà, i que es morirà en 6 mesos o en 1 any. Però algú que fa el tractament que tinc en aquell moment, si fa 25 o 30 anys, tenia el que tenia. I jo li poso com a metge tota la il·lusió i el carinyo de que allò funcioni. Quan no funcioni ja en parlarem, però en aquell moment t'has d'agafar el que tens. I efectivament, doncs, sovint no funcionava. Jo en cap moment he pensat que em podia morir de la sida, i m'han passat mil coses amb tot, des de que ho he agafat i he entrat en... Perquè després d'entre que ho vaig agafar i vaig anar al metge també va passar igual un parell d'anys. Perquè no hi vaig anar de seguida, doncs... Pues... Bueno, perquè, pues, no sé, és que també és una vegada és raro discernir l'emocional de lo cerebral. Saps que has d'anar allà, demanar ajuda, explicar les teves misèries, m'entens o no? No. Són passos que et costen. Tu treballes, això et xuparà temps, has de dir, llavors no, que vaig al metge... Una vegada has aconseguit el desenganxar-te, ja és com una gran victòria, també. Ja pots dir, vale, això m'ho he tret de sobre i ara anem a veure què passa amb l'altre problema.
Perquè, clar, perquè per anar allà i fer el ridícul, o sigui, jo el que dic, no puc anar al clínic i posar-me en tractament i que segueixi prenent drogues. Això no té... I, a més, és malgrat... I, a més, és, diguéssim, està financiat, vull dir que també has de ser una mica conscient que és una tomadura de pelo cap a l'entitat, que en teoria hi ha una gent que s'està preocupant per tu i tu, en canvi, sembla que te n'estiguis enrient d'ells o que t'estiguis prenent les coses molt poc en sèrio quan ells se les prenen molt en sèrio. Llavors, aquest pas, jo sempre vaig pensar, no aniràs a demanar ajuda en aquest aspecte fins que tinguis totalment ventilat l'altre. La sida és una malaltia que fa malbé el sistema immunitari del pacient i és l'últim estadi de la infecció pel virus del VIH. Com sabem, les persones poden infectar-se per diverses vies. El virus de la sida només es pot transmetre mitjançant tres vies. Una, la via sexual, l'altra, la parenteral, és a dir, rebre una transfusió contaminada o una agulla que està contaminada, i l'altra, la transmissió vertical, de mare a fill. No es pot transmetre d'enlloc més. Les llàgrimes, la suor, la saliva, no poden transmetre el virus de la sida. Això és molt important. La infecció inicial no sol presentar símptomes específics, tot i que en alguns casos pot provocar un quadre clínic semblant al d'una grip. A la segona fase, la de latència, la majoria dels pacients no presenten cap símptoma. El virus ataca els limfòcits CD4, un tipus de cèl·lules responsables de lluitar contra les infeccions i de coordinar les defenses de l'organisme. Primer, el virus es fixa en una sola cèl·lula i s'hi fusiona. Després, allibera el seu material genètic, que es combina amb l'ADN de la cèl·lula, i això permet la producció de més virus de VIH, que al seu torn s'alliberen a la sang per atacar altres cèl·lules CD4 i per reproduir aquest procés. Sense antiretrovirals, la infecció s'escampa i uns anys després de la infecció causa la sida, una síndrome que causa moltes malalties i no pas una de sola. Ara, després de molts anys d'investigació, disposem de fàrmacs que permeten mantenir a ratlla la infecció, però això no sempre ha estat així. Quan veus la història del tractament antiretroviral, em ve al cap una frase d'un investigador del món de la sida que va començar una conferència amb una diapositiva que em va quedar marcada, que estava dient, diu, aquell pacient VIH que està fent, entre cometes, el millor tractament, tanca cometes, és aquell pacient que sobreviu lo suficient per demostrar-me que la primera frase era incorrecta. Si tu eres capaç de prendre't aquella medicació, aplastaves la replicació del virus, que és el que fem ara. Però era una muntanya de pastilles al dia, però estem parlant de 12, 14, 16, pastilles molt grans. Bueno, el tractament era super, super heavy. Clar, ells ens donaven el que tenien. Però clar, jo era molt tòxic. Tenies que agafar una pastilla al dematí amb ayunes, picar-la amb una mà de morter, posar-la en baida... era insoluble. Tragar-t'ho, esperar una hora a esmorzar, al migdia el mateix, però clar, jo dinava fora de la feina, tu tenies com que esmicolar la feina, però clar, no podies entrar al bany amb una mà de morter ni tindre-la amagat i que anessin sentint toc, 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 toc. És que ja ni ho portava, jo no ho vaig portar mai. Però l'objectiu, o sigui, el que aconseguíem és el mateix que ara. El que passa és que, clar, al llarg d'un any, la meitat dels meus pacients abandonaven la medicació. Sembla que em vaig comentar un dia amb el Malloles que jo he tingut 13 tractaments. I ara en quin punt et trobes? Des d'ara farà 7 o 8 anys, això s'ha convertit en una enfermedad crònica que no dona cap problema. Tenim una pastilla molt petiteta, un cop al dia, efectivitat del 95% i l'altre 5% és perquè no se'l pren. O sigui que l'èxit és tremendo. Cada vegada més senzill. D'aquí uns mesos tindrem medicació parenteral. És a dir, en vez de prendre una pastilla, una injecció, cada 2 mesos. Afortunadament, també, fa 15 anys, el preu de la medicació era 4 vegades més cara, Era privatiu. Ara les medicacions que tenim són cares, però no als nivells de lo que teníem abans. No sé, si un tractament antiretroviral ara pot costar uns 6.000 euros a l'any, o 4.000 o 5.000. Abans costaven més de 20.000. Per tant, aquí el paper de la sanitat pública és fonamental, no?, també. De la mateixa manera que som molt proclius a criticar tot el que ens envolta, jo penso que tenim una sanitat
dintre de les 2-3 millors del món, sense cap dubte, sense cap dubte. Qualsevol persona infectada per el virus de la sida automàticament té accés a una sanitat plena. I el tema de sempre, amb el tema del VIH, no? Que és la vacuna, no? L'eterna vacuna de la que s'estem parlant des de fa moltíssims anys i que no es troba mai. No? Sobretot ara en un context de Covid on s'ha vist que quan s'ajunten molts recursos, moltes persones, molts científics alhora, es poden aconseguir coses realment impressionants, però això no ha passat encara amb el VIH. No és realment així. Reflexionem un moment. Les vacunes es tenen les que es tenen, no les que volem. El cicle vital del virus de la sida és d'una complexitat tan gran que aconseguir anticossos neutralitzants davant d'una varietat tan gran de virus diferents del virus de la sida no ha estat possible. Amb vacunes de la sida, quasi m'atreveria a dir que hores d'ara, octubre 2021, amb vacunes de la sida, el més calent a l'aigüera. Abans d'acabar, queda un altre tema pendent, que és el tema amb el que hem començat, l'estigma. Encara n'hi ha? Les dades ens diuen que sí. Segons ONU-SIDA, 92 països del món continuen criminalitzant l'exposició al VIH. 4 dècades enrere, quan va aparèixer la sida, els sectors més conservadors de la societat nord-americana van considerar la malaltia com un càstig diví i moltes altres persones de tot el món van abraçar aquesta explicació moralista, cruel i injusta. La hemeroteca és plena d'exemples. Tornant al tema de l'estigma, els mitjans de comunicació són molt responsables, sobretot als anys 80 i 90, perquè estava, per exemple, preparant l'entrevista, he ensopegat amb una portada del diari 16 que titulava directament amb l'expressió "el càncer gay llega a Madrid" o una cosa d'aquest tipus, no? Clar, és una expressió molt dura, no? Sí, bueno, aquella època va ser tremendament dura, tot estava absolutament per conèixer, no tots els mitjans de comunicació... Ara seria, en fi, bastant més difícil de tolerar segons quins comportaments que van haver-hi aquella època. Però era a tots els nivells, eh? Al final dels anys 80 hi havia metges, eh? Companys, col·legues, que, en fi, es negaven activa o passivament a visitar o a controlar o a tractar aquests pacients, eh? No se't va passar mai pel cap dir-ho a ningú? No. Per? No, home, perquè era una lacra. Home, si hasta la Iglesia Catòlica considerava que no podien, diguéssim, ni posar-se preservatius pel sexe. Era com un part era un món de drogadictes, d'homosexuals, era un món molt... que se'l repudiava a la gent que tenia l'VIH en aquells temps. Bé, nosaltres ens sembla que d'aquesta malaltia se n'està fent d'entrada una autorització fins i tot política i reaccionària, identificant el tema d'aquesta malaltia amb alguns sectors concrets de la societat, com puguin ser els homosexuals, els drogadictes i d'altres. Són declaracions de l'any 1985 d'en Jordi Petit, en aquells moments president del Front d'Alliberament Gai de Catalunya. Les actituds que Petit denunciava durant els primers anys de l'epidèmia són responsables de la discriminació, la por i el rebuig de molts malalts, però també han estat responsables de situacions doloroses que es podrien haver evitat amb més informació i amb menys prejudicis. Totes les situacions que et puguis imaginar existeixen i existien. Des d'una persona que ingressava amb un sida florit que no s'havia quedat tot el secret per ell i que morien a l'ingrés i la seva parella, la seva dona, el seu home o qui sigui, es feia la prova i sense saber res estava infectat. O sigui, el drama era majúscul. Igual era una persona que era una persona de certa edat, 60-70 anys, amb fills de 40 anys. Bueno, o sigui, el catacrac mental que això suposa és tremendo. Disquisicions ètiques. Si jo visito a un pacient i està infectat i li dic que no pot tenir relacions sexuals sense preservatiu perquè pot posar en risc a la persona. I em diu, miri, doctor, jo tinc la meva dona, jo mai he fet servir preservatiu amb la meva dona i no el faré servir. Perquè si ara me'l posés, tindria que donar explicacions que no vull donar. Què fem? Què fem? Què fem? Això acabava el jutge, eh? Bueno, això són exemples que podríem estar, no hores, dies, de coses increïbles, eh? No increïbles,
que és la vida, és el que hi ha. La malaltia ha portat això, el virus ha portat això. Ara estàs aquí. T'hem canviat el nom, t'hem alterat la veu, perquè malgrat que estem segle XXI, any 2021, tu has insistit molt en aquesta qüestió. Això vol dir, tu que te coneixes bé, que encara hi ha molts prejudicis, que hi ha molt estigma al voltant d'això. Brutal. O sigui, en segons quins ambients podria ser rechaçat o assenyalat, com a mínim, assenyalat. Però ha millorat. Però bueno, també, clar, tots ens movem en un cercle familiar o d'amics que hi ha molta gent que no ho sap. I llavors penses, bueno, què guanyaré dient-li? És a dir, si jo estic infectat per el virus de la sida, jo, quin rèdit tinc social de dir que estic infectat? Sí, tindré un rèdit negatiu, segur. Positiu, cap. Tampoc no en traurem res, ja és aigua passada, diguéssim. I el de l'UVA que està supercontrolat. Són ganes d'estar per mi, d'anar a explicar com allò i això, perquè clar, vindran preguntes, m'entens? I llavors jo tindria que donar respostes i són ganes de tornar a viure i de la teva dona i tal. Són coses ja que estan com en compartimentos estancos, estan en mi, però estan com... No tinc ganes de tornar-les a reviure i a explicar. Vull dir, tu perquè s'ha donat aquesta circumstància de... que tu m'ho has demanat, però si no, jo no en parlem ni amb els amics d'aquest tema. Si a la ciutat de Barcelona hi ha un de cada 80 habitants està infectat, senzillament per al fet de viure a Barcelona, veus o estàs en contacte segur amb més d'una persona que està infectada. Segur. I no, la gent no sap qui està infectat i no està. I no cal. Fins ara s'han confirmat més de 55.000 casos a 122 estats. Això era l'any 1987. L'any 2020 hi havia 37,78 milions de persones vivint amb VIH. Se'n van infectar 1,5 milions i 680.000 van morir de malalties relacionades amb la sida. Són xifres que mereixen. Un cop més, la comunitat científica i mèdica ha estat determinant i gràcies als antiretrovirals, avui en dia l'esperança de vida de la majoria dels pacients infectats per VIH és similar a la de la població general i amb una bona qualitat de vida. Ara el repte és aconseguir que la majoria d'infectats del món rebin tractament, millorar la prevenció i continuar amb la divulgació, perquè sembla que ens estem relaxant, com apunten les dades sobre transmissions de malalties sexuals. Però la societat occidental pensa, mira, escolta, en el pitjor dels casos, si m'infecto, pues, seré un Magic Johnson en quant a aquest tema. I, a canvi, per no infectar-me, jo hauria de fer una sèrie de sacrificis personals que no estic disposat. Aquest és el tema. Jo amb això sí, ho he tingut sempre... No m'ha afectat massa mentalment. He tingut aquesta malaltia. Per això jo tenia amics que estaven, diguéssim, enfadats amb la vida, no? De per què a mi? Jo amb això mai he perdut gens el temps en entrar en aquestes dinàmiques de per què a mi, tio. Perquè t'hi vas posar de peus a la galleda. Ningú té dret a estigmatitzar o a donar la seva opinió moral sobre la conducta d'altres persones que lliurement han fet el que consideren oportú. Si tothom que ha tingut una relació sexual, home amb dona o dona amb home, en alguna manera i alguna forma ha estat, entre cometes, amb risc de poder-se infectar per el virus de la sida. I tot el que més és totalment fer demagògia barata. Portal Clínic és un projecte de l'Hospital Clínic de Barcelona i la Fundació BBVA. Catalunya Ràdio. Catalunya Àudio. Som podcast.